Funciona, eh? Iupi! Bo, no? La modificació? Sí. Perquè ell ah. Per si mateix sona patatero, eh? Molt pobre. Els contactes aquests, vull dir molt de joc. Canvien la zona, te canvien espatx completament, saps? Són bendings bàsics aquests, saps? Com a trossos de la placa que van connectats a terra. Pintes 12, cada patxa i fan alguna cosa diferent. De cop no fa res, pots tenir dos encesos. Hi ha una pujada que se'n surt de tu, no he canviat sol totalment. Si el registre aquest és guai. Hi ha coses aleatòries, però sempre amb el tempo, saps? Aguts. Bendings, eh? Normal, són així de merdós. Ja, has tornat a enganxar. Perquè et sona, no... Hi ha sons que no... Que no... Sí, vull dir... Ara.
canxa partida. Aguas, això. Àlia, eh? Ens donarem a les anys. Distorsión. Això fa la velocitat i això fa que vagin o bé junts, saps? O bé com alternats. Que es dispersen, a mesura que està Venus es dispersa més. I quan els voltatges se sumen, a vegades, quan s'encenen junts. Ara no s'ha sonat el teclat, no? Només el filtro. Ja em vaig. Ara. És que només yeah. Fa l'alt. Som una rare, bon delay. Te cagues les plagues, ja. No la posaré. Em faré un també de vídeo, perquè vull fer un vídeo per... Vull inaugurar un post d'Hispasonic que es digui "Ensenya tu aparato". Saps? I que si em pengi fotos les coses que fa, tal qual. No hi ha gaire moviment de l'espai sònic.